Abans d'arribar a un refugi, vostè hi ha aquest moment de permanèixer. En un refugi ja m'està l'esquí preparat, o aquí. Perquè la muntanya, el moment més important no és quan puges, sinó quan t'atures. Hem ací en taella seria en aranès. Recórrer refugis, compartir a taula, escoltar històries... Sense saber qui hi haurà. Exacte. Quan entres dins d'un refugi, tu estem hi trapegent amb històries. Històries que les comparteixen en la taula. Quin és el moment més fort que has viscut en la muntanya? I això és el que cercam.